Enguany s'ha celebrat a Sant Pol de Mar la 7a Fira d'Artesans de Formatge i del Pastor del Maresme. Un total de 16 expositors van formar part d'aquesta tradicional mostra gastronòmica que va tenir lloc a la plaça de l'Hotel durant el cap de setmana del 28 i 29 d'abril i any rere any aplega particulars i professionals de tot arreu, no tan sols de la comarca. I és que no només és una bona oportunitat per provar diferents productes làctics, sinó que també és una bona oportunitat pels productors per donar-se a conèixer entre el públic. Xíndries amb el suport de l'Ajuntament i és una fira que es va muntar simplement perquè els de la penya Xíndries som enamorats del formatge, no? I hem anat a diferents fires i vam dir, home, i per què no ens plantegem de muntar-ne una? I, bueno, ens vam començar a engrescar, vam anar a veure formatgers, vam exposar-los-hi i, bueno, tots plegats vam fer una pinya i vam tirar la fira endavant i ja portem 7 edicions. Trobo que, a part que el formatge està de moda, hi ha molta qualitat, hi ha molt formatger artesà que ho està treballant i tocant molt bé i val la pena tastar-ho i que el món sàpiga que fem aquestes coses aquí al país. El programa d'activitats es va encetar el dissabte 28 d'abril amb la presentació del llibre Els 50 millors formatges dels Pirineus i la posterior signatura de llibres. Després, la banda musical Big Band Balona va ser l'encarregada de posar-li ritme a aquesta festa per poder obrir l'àpat dels assistents. Tot i que l'entrada de la fira era totalment gratuïta, els visitants podien adquirir un tíquet de degustació valorat amb 8 euros que donava dret a 4 tasses de formatge i, això sí, també a una copa de vi. Per mi és estupendo, perquè jo sóc molt formatgera i m'agrada que hi hagin coses noves. La inestabilitat temporal era una de les grans preocupacions de l'organització que va veure com, amb tot ja preparat per donar el tret de sortida a aquesta 7a edició de la fira, començaven a caure les primeres gotes. Home, tret del susto que ens han caigut 4 gotes, molt bé, espero que demà sigui millor. Any rere any anem tinguent més gent, la gent la va coneixent més i bé, esperem que molts anys sigui una fira de referent. En definitiva, èxit total, de nou, en un esdeveniment que s'està mostrant cabdal a l'agenda anual de Sant Pol de Mar. Cada vegada són més les persones disposades a participar d'aquesta i cada vegada la gent respon millor. I és que a qui no li agrada passejar amb familiars i amics mentre comparteixes un tastet de formatge acompanyat d'una magnífica copa de vi? Una experiència que ens regala aquesta gran celebració.